Hola, amic. Benvingut. M'alegra trobar-te una altra vegada en aquest espai que tracta d'analitzar el quelcom més de la vida. Cada dia més, i amb més intensitat, la seguretat s'ha tornat una obsessió en el nostre viure diari. Casc de seguretat, cinturó de seguretat, barana de seguretat, seguretat jurídica, seguretat laboral, seguretat ciutadana, seguretat en la informació, seguretat en les transaccions comercials, en les gestions bancàries, per internet, a la salut, a la llar, a la carretera. A cada instant se'ns insisteix que hem de tenir una bona assegurança per a la llar, per a l'automòbil, per als nostres viatges, per a la nostra vida, per al nostre gos. Tot el que tenim o fem, hem d'assegurar-ho. Tots hem sentit notícies de cantants que asseguren la seva veu, actors que asseguren el seu rostre, models que asseguren el seu cos, futbolistes que asseguren les seves cames, i tots ells ho fan per quantitats que es compten per milions. Les companyies asseguradores han valorat totes les nostres possibles pertinences, mobiliàries o immobiliàries, i no només això, també cada part del nostre cos està valorada donant un preu a la indemnització per l'alteració de cadascuna d'aquestes parts. Fins i tot les parts d'un dit estan taxades en una quantitat econòmica. Una bona alarma pel cotxe, una bona detecció d'intrusos a les nostres cases o empreses, unes bones càmeres de vigilància en carrers i llocs públics, sembla que són elements que ens salvaguarden, protegeixen o asseguren. Però la seguretat que ens prometen les companyies asseguradores o els mitjans tècnics de vigilància ens assegura que no ens quedarem sense alguna de les coses assegurades? Un accident pot finalitzar la nostra vida. Un desfalc financer pot acabar amb els nostres recursos econòmics. Un terratrèmol pot acabar amb les nostres pertinences. Efectivament, no podem assegurar que seguirem vius demà, ni que la nostra casa seguirà estant intacta el mes que ve. Cada vegada més estem exposats a perills que no depenen de la nostra cura en fer les coses o la nostra prudència en anar pel carrer. En pujar un mitjà de transport, estem exposats a un accident que no depengui del vehicle ni del conductor, sinó d'un agent extern. En caminar per la vorera, se'ns pot caure un test damunt del cap, o al viatjar per la carretera se'ns pot caure a sobre un aparell volador. Per moltes garanties que ens ofereixin les companyies asseguradores, gran part de la nostra seguretat depèn de les decisions que prenguem i de les que prenguin els que ens envolten. Les companyies asseguradores i empreses d'estudis estadístics han realitzat estudis de tots els accidents ocorreguts i els resultats ens mostren que els més habituals són les caigudes, seguits dels xocs i col·lisions, i en tercer lloc, els talls. Segons ens diuen els especialistes en seguretat, un accident pot estar produït per dues raons principals: un acte insegur o una condició insegura. Per un acte insegur, podem entendre la desobediència d'un procediment comunament acceptat com a segur. Això es produeix quan fem alguna cosa per al que no estem preparats o ens col·loquem davant circumstàncies potencialment insegures. Per exemple, quan érem petits i la mare ens deia que no toquéssim l'olla perquè ens cremaríem i nosaltres la tocàvem i acabàvem amb una bullofa als dits, ens va passar perquè realitzàvem un acte insegur. El mateix passa quan, estant de vacances, ens anem a banyar a la platja, veiem que algú s'està ofegant i, en lloc d'avisar els que tenen els mitjans tècnics i la preparació per a realitzar un rescat,
ens llancem ràpidament a socórrer-lo sense tenir en compte que nosaltres tot just sabem nedar com per mantenir-nos surant nosaltres mateixos en l'aigua. Aquest és un altre acte insegur, ja que correm el risc d'ofegar-nos tots dos. Una condició insegura és aquella que ens trobem quan els elements que hem de fer servir o l'ambient en el que ens hem de fer servir presenten condicions insegures. Per exemple, quan la nostra mare ens deia de petits: deixa la cadira damunt les quatre potes, no et tiris cap enrere amb la cadira que et cauràs. I nosaltres, tractant d'imitar la gent gran, posàvem la cadira en equilibri a les potes de darrere, acabàvem caient-nos d'esquena. Vam posar la cadira en una condició insegura i ens vam caure. El mateix passa quan fem servir un cotxe amb els pneumàtics en males condicions o els frens desequilibrats. O si se'ns ocorre caminar sobre el riu gelat amb sabatilles de jugar al bàsquet, podem tenir la certesa que acabarem patint un accident. I encara podem afegir altres factors personals relacionats amb els anteriors que tenen a veure amb la seguretat: l'actitud impròpia i la manca de coneixement. Aquests són la desobediència intencional, la negligència, la manca de comprensió del que s'ha de fer, l'ignorar les instruccions donades. Es dona aquest cas quan les condicions meteorològiques són adverses, les autoritats ens adverteixen i recomanen no sortir de casa o no circular per la carretera. Si ho fem, demostrem una actitud impròpia pel moment. La deficiència o alteració física, com cansament, debilitat muscular, vista defectuosa o l'audició deficient, és una altra actitud impròpia. Tots els dilluns escoltem per la ràdio o per la televisió el nombre d'accidents que hi ha hagut per aquesta última característica a la platja, a la neu o a la carretera durant el cap de setmana i ens torna a sorprendre. Les distraccions personals són el principal factor de risc. Aquests descuits ens poden comportar lesions o mort amb el consegüent sofriment humà, danys, avenç o pèrdua de patrimoni, portant-nos pèrdues econòmiques i alteració en la nostra vida diària. Davant d'això, les companyies asseguradores prometen mitigar les nostres pèrdues amb compensacions monetàries. Però ningú pot retornar una cama, un braç o una vida. Com diu la dita popular, més val previndre que curar. Què podem entendre per previndre? La prevenció és la disposició que es té i l'actitud que es fa de forma anticipada per minimitzar el risc. Abans d'enfrontar alguna activitat, seria bo que ens preguntéssim: existeix la possibilitat que alguna cosa surti malament, encara que sigui una entre mil? Llavors, posem-hi els mitjans perquè no passi. D'aquesta manera, podrem mitigar el risc i evitar el perill. Però la vida no tots són riscos i perills físics. Quantes vegades hem experimentat danys emocionals, trastorns psicològics, perjudicis de l'ànima, desenganys espirituals, perquè descuidem el nostre viure, baixem la guàrdia emocional, descuidem el nostre aspecte relacional, social o espiritual, realitzant actes insegurs o tenint actituds impròpies? Com mitigar aquests danys que les companyies asseguradores no tenen avaluats? Com conservar l'enteresa en moments de desesperació? La Bíblia diu, en la carta als Filipencs: i la pau de Déu, que sobrepassa tot enteniment, guardarà els vostres cors i els vostres pensaments en Jesucrist. El deixeble Mateu ens explica com el mateix Jesús ens parla a nosaltres avui, com li va parlar llavors a Jerusalem. Quantes vegades he volgut aplegar els teus fills com una lloca junta els seus pollets sota les ales i no vas voler. Sense Déu estem desprotegits. Sí, amic,
Déu vol tindre'ns al seu costat per protegir-nos. Si ens refugiem en ell, estarem segurs. David, el poeta i rei, va travessar per una temporada molt difícil en la seva vida, en què la persecució el va dur a haver de fugir i amagar-se per salvar la vida. Després d'haver estat perseguit a mort pels seus enemics, va poder dir-li a Déu en el Salm 5: "S'alegraran tots els que confien en tu. Per sempre cridaran de goig, ja que tu els protegeixes." I el profeta Isaïes va exclamar: "Em delecto molt en el Senyor, ple d'alegria amb el meu Déu, perquè ell m'ha mudat en vestits de victòria, m'ha cobert amb un mantell de salvació. Soc semblant a un nuvi que llueix la seva diadema i a una núvia adornada amb les seves joies." Amic, t'animes a confiar en la protecció divina? Déu és la millor assegurança i la millor protecció. Pot acompanyar els teus passos i orientar les teves decisions. Pot conduir-te a la vida perquè els resultats de les teves accions siguin bons per a tu. Perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més envers el que acabes d'escoltar, pots fer-ho en tecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@pontmedia.es. Trobaràs el Déu que pot guardar fora de perill la teva vida física, mental i espiritual. No oblidis que per Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.